Doncs bona tarda, avui fem una roda de premsa al club que és important per nosaltres, que és una roda de premsa de la que estem molt satisfets, perquè estem parlant de que ens hem classificat pel playoff i de situacions que es deriven d'aquesta classificació pel playoff. Com és evident, el playoff és una eliminatòria o dues o tres que van fora del calendari previst a la Lliga regular i per tant això genera preguntes en els nostres aficionats, preguntes que intentaré respondre ara en aquesta roda de premsa. Les preguntes van sobretot, la majoria, en una línia, i és si aquesta eliminatòria del 24 al 26 i potser el 28 contra el Real Madrid pels abonats serà de pagament. És una pregunta que ens han anat fent a mesura que la temporada anava avançant i que l'equip ho anava fent cada cop millor. Els aficionats que són abonats ens deien, bueno, i el playoff s'haurà de pagar o no s'haurà de pagar? La resposta és que no. El playoff pels abonats, el playoff contra el Real Madrid pels abonats no serà de pagament. Presentant el seu carnet, doncs podran anar a la seva localitat com en qualsevol altre partit normal de Lliga. D'altres coses sobre els play-offs, i en aquest cas sobre el que ja sabem que juguem segur, que és aquest play-off contra el Real Madrid, perquè n'hi podrien haver més. Si eliminem el Real Madrid, lògicament doncs hi hauria semifinals i final, i ho tenim més o menys tot previst. Els preus de tot el play-off, no només els preus del play-off contra el Real Madrid, sinó de tota la resta d'eliminatòries en cas que les juguéssim, serien preus de partit prèmium. Els partits prèmium en el nostre calendari sempre estan subratllats els partits contra Real Madrid i Futbol Club Barcelona. Us explico la diferència perquè potser doncs, tampoc esteu molt al cas. Un partit normal, les entrades costen 30, 20 i 15, segons la zona en la que escollis el seient. En un partit prèmium, com per exemple el d'aquest diumenge, les entrades són una mica més cares, costen 40, 30 i 20. Doncs tots els partits de play-off seran com si fos un partit prèmium. En aquest cas, el relat està molt ben subjectat perquè juguem ja directament contra el Real Madrid, però si haguéssim jugat contra l'Unicaja o haguéssim jugat contra el València, doncs hagués estat també un partit prèmium pel fet que és un partit de play-off. Llavors, doncs, que la gent sàpiga ja que les entrades tindran aquest preu. Hi ha més coses, hi ha una mica més de lletra petita en tot això. Si ens classifiquéssim per les semifinals i per la final, en aquest supòsit que tothom vol, i suposo que els primers, els nostres aficionats, en aquest supòsit els abonats sí haurien de pagar entrada. Si juguéssim semifinals i final, els abonats haurien de pagar una entrada adaptada, evidentment, al que nosaltres sempre valorem molt, que és el seu compromís com a abonats i de que paguen aquest carnet doncs, durant tota una temporada. Les entrades per abonats en aquestes hipotètiques semifinals i finals de la Lliga Endesa costarien 15 euros, 10 i 10. Aquest seria el preu per abonats. Encara una miqueta més de lletra petita, perquè també us podríeu fer més preguntes. Jo sóc un abonat, tinc un seient en una zona molt bona del pavelló i vull el meu seient. Si volen el seu seient, hauran de venir a comprar les entrades, repeteixo en l'hipòtesi que arribem a les semifinals, no en l'eliminatòria contra el Real Madrid, fins al darrer dia en què les oficines estiguin obertes i fins al darrer minut en què estiguin obertes. És a dir, perquè puguis comprar i mantenir la teva localitat, hauràs de venir a les nostres oficines, hauràs de venir al club. Si després ja no has vingut i ja doncs les entrades estan en taquilla, la teva localitat estarà lliure. L'estarem reservant durant tots els dies que hi hagi abans del partit que juguem a casa, o dels partits, en aquest cas, si fossin semifinals, podrien ser perfectament dos, eh? Doncs l'estaríem reservant fins al darrer minut en què les oficines estiguin obertes. Un cop en taquilla, aquest abonat podrà comprar la seva entrada a preu d'abonat, però haurà de triar entre totes les disponibles. Si té sort i està la seva, triarà la seva. Però si no està la seva disponible, doncs haurà de triar-ne una altra. Llavors, des del punt de vista del club, per què quan moltes entitats fan una jornada, ja no només en els play-offs, els que no es classifiquen, hi ha bastants clubs que fan dia del soci, i el dia del soci doncs es paga, perquè doncs, l'economia del club a vegades ho necessita. I a nosaltres igual no ens vindria malament tenir una jornada dels abonats també i reforçar l'economia del club, doncs, perquè sempre al final tot és una roda i potser podríem aspirar a fitxar millors jugadors, tot això ja sabeu que és un tema que retroalimenta. Per què no ho fem això? No ho hem fet fins ara i tampoc ho farem en aquest playoff quan tindríem l'oportunitat. Doncs per dos motius. Un, perquè pensem que el club està encara en plena tasca de consolidació de la seva massa social, i tot això també desemboca en una iniciativa per part nostra que és que els abonats sentin que tenen un gran valor afegit amb el seu carnet. Que aquest valor afegit és no pago ni un sol dia de la temporada ni un euro més del que costa el meu carnet d'abonat quan el compro l'estiu previ a començar la competició i a banda d'això doncs, juguem al play-off i tampoc
tinc una repercussió econòmica suplementària. Reforcem aquesta idea de valor afegit, de tenir un carnet que et dona dret a moltes coses, a banda, que sempre ho diem, el carnet d'abonat del Bàsquet Club Morabanc Andorra et dona dret a unes quantes promocions durant l'any. Tenim la festa dels socis, que a la inversa del que fan en d'altres llocs, que et van pagar, aquí regalem dues entrades, no? Per exemple, doncs, també per subratllar, per reforçar aquesta idea de valor afegit que té la gent que té el carnet, a banda de tenir molts avantatges en molts establiments del país. Per tant, seguint amb aquesta idea, és a dir, tot això que està passant a la Bombonera aquesta temporada és mèrit, jo crec que el 90% de l'equip, que està fent uns partits extraordinaris, però també hi ha una idea al darrere, eh? I una idea que es va reforçant a través dels anys i que no és molt diferent guanyem 12 partits com l'any anterior a guanyar-ne 16 o 17, si Déu vol, i guanyem el diumenge, com podria ser aquesta temporada al final de la Lliga regular. La nostra idea és que el soci senti que està molt bé ser soci, que és molt més barat venir al bàsquet a través de l'abonament, i a part d'això, doncs, que quan hi ha l'oportunitat, en comptes de, doncs, a la mínima, estar ja pendents d'intentar recaptar una miqueta més, el que estem és pendents d'ell, pendents de tenir-lo content i de tenir-lo satisfet. I no sé si teniu alguna pregunta sobre aquest tema. És saber si el soci el dia de taquilla, si no ha reservat, si no ha comprat abans l'entrada i ve el dia de taquilla, el preu seria el mateix, no? Dedueixo presentant el carnet, sí, de soci. És a dir, primer de tot, que quedi molt clar, perquè com que he xerrat molta estona, m'agradaria que quedés clar, per si alguna cosa, doncs, no l'he deixat prou clara. Aquí m'heu d'anar preguntant perquè quedi absolutament clar, eh? Si la primera eliminatòria contra el Real Madrid, els abonats no paguen, això d'entrada, que quedi claríssim. En la hipòtesi que arribem a semifinals, els abonats han de pagar per entrar al pavelló, semifinals i final. Què han de pagar? Han de pagar un preu especial per ells, 15 euros, 10 i 10. Tenim tres zones de preu, doncs, en aquest cas, en aquest partit, les entrades costarien 40, 30, 20, perquè seria un partit premium, premium de playoff, i ells pagarien 15, 10 i 10. Fins al darrer minut d'aquella setmana del dia que juguem, que estiguin obertes les oficines, i remarco el darrer minut perquè igual juguem entre setmana i tanquem al migdia per preparar el partit. Igual és un partit, per exemple, que cau en un dijous, doncs estarem oberts fins a quarts de dues de la tarda, doncs fins a les dues, o sigui, la una i mitja de la tarda, aquesta persona que és abonada pot entrar per la porta, comprar a 15, 10 i 10 el que vulgui, a la seva localitat, o una altra de millor, si vol, per aquell partit, però la seva la tenim reservada. A partir del moment en què, doncs, ja es tanquen les oficines, entrem en fase taquilla. En fase taquilla, qui no hagi comprat l'entrada dels abonats, doncs estan totes lliures i disponibles. Tu pots anar a taquilla, pagaràs el preu d'abonat presentant el teu carnet, però, doncs, hauràs d'aspirar a una de les que estan lliures, de les que estan disponibles. 15, 10 i 10. No? Després, en taquilla no hi ha cap diferència de preu. I, Gavi, el tema de casa, claríssim. I el tema de fora, ens pots explicar alguna cosa, tipus, no sé, viatges Pirinès, si saps preus, si saps quins packs volen fer o algo? No hi ha res previst, Frank. Et podria explicar que tenim alguna idea en marxa, però com bé sabeu, tot això va molt de pressa. Llavors, procurem treballar amb la màxima anticipació. Abans d'anar a Sevilla vam tenir una reunió al club per decidir, si això ho explicàvem avui, si ho explicàvem algun altre dia, vam decidir fer-ho avui i ja, doncs, està explicat, perquè això depèn de nosaltres. La resta de coses ja no depenen tant de nosaltres, sinó que hi ha altres actors implicats. Per exemple, doncs, a nosaltres ens faria molta il·lusió que vingui molta gent a veure'ns a Madrid, però és que juguem en un dimecres. Dimecres laborable. Igual sí que es fa una supercaravana, però la gent penca i té les seves obligacions, per tant, no és fàcil. No és com altres vegades que hem jugat en cap de setmana. I la resta dels play-offs, si tinguéssim la sort de prosperar, doncs també ens col·locarien en escenaris similars. Són eliminatòries que van molt ràpid i que resolen entre setmana moltes vegades. O sigui, si mireu les dates, doncs aquí jugarem entre setmana. O sigui, no només jugarem el primer partit en un divendres, que si tu pares a pensar és un entre setmana, que no ho acaba de ser del tot, perquè ens col·loquem ja a la frontera del cap de setmana. I aquí tenim molt bones experiències en jugar en divendres. A la Lliga LEP jugàvem en divendres i el camp tenia un aspecte magnífic. Per tant, jo crec que no et penalitza massa. Però un dimecres a la nit, doncs, o un dimarts a la nit, com pot passar perfectament, la cosa canvia. No se sap, ho decideix la televisió. Avui li he preguntat al Francesc Solana, que té bastant més experiència que jo, i ell creu que dilluns, com a molt dimarts, ja sabrem l'hora que juguem. Però serà al vespre. Serà al vespre, i si pensem en precedents del Real Madrid, que és l'equip més televisat i més televisiu per audiències de la nostra lliga, doncs jugarem en hora de prime time, quasi segur. No puc dir l'hora, però serà al vespre.
Saber si fareu algun recordatori els dies abans pues, per recollir aquestes entrades tant pels socis com pels no socis de dir tancarem tanquilles sí, abans sí, del partit a tal hora. Si fareu promoció per les xarxes perquè simplement perquè la gent sàpiga a quina hora, fins quina hora pot anar a recollir les entrades. Tota la que podem, Ivan. Com se sol dir en aquests casos, m'agrada que em facis aquesta pregunta perquè si expliquem això avui és per no trigar més en fer-ho, perquè ja és oficial, ja som equip de play-off, no s'ha acabat la Lliga, però ja som equip de play-off. Expliquem-ho, que la gent ho sàpiga. Sobretot, estem parlant molt del dia en què igual, jo ja sabia que passaria això, del dia en què igual s'hauria de pagar per part dels abonats, però jo crec que el titular és que no paguen contra el Madrid. O sigui, que és una cosa que estava, no sé si en dubte, però com a mínim que estava una mica flotant en l'ambient. No? Doncs contra el Madrid no paguen els abonats. I la resta, el que tu em preguntes, la resta d'eliminatòries, doncs farem tota la promoció que podem. Tenim diversos canals, tenim les xarxes, tenim publicitat dels mitjans, tenim un mailing que arriba a tots els abonats un cop a la setmana i els hi direm els cops que calgui. El que no podem permetre'ns, perquè seria contradictori amb tot el que porto explicant a la roda de premsa, és que nosaltres que volem donar valor afegit als socis i tenir-los contents, doncs fer-los emprenyar en aquesta eliminatòria. És tot el contrari. Procurarem que fins i tot l'últim abonat del món que visqui perdut a la muntanya sense electricitat ni aigua corrent, doncs que s'assabenti. No sé com li enviarem un color missatger. I... Però, clar, hem d'aconseguir que s'assabenti tothom perquè és molt important. Gavi, com ha anat el matí amb la Marató de Sang i els jugadors que han estat signant autògrafs? No sé si s'ha passat molta gent. Si ens pots fer... Bueno, no sé. Una mica de valoració. Sí, la valoració és que al club ens encanta fer aquestes coses, que pel club, amb l'altaveu que representa el bàsquet professional, col·laborar amb totes aquestes entitats és un privilegi, i després el que et puc dir, i no és fer-li la rosca, és que aquesta gent ho munta molt bé. No sé si heu pogut passar per allà, però la gent que fa la marató de donació de sang, no d'aquest any, sinó de fa anys, la gent de la Creu Roja o la gent del Banc de Sang i Teixits català, ho fan molt bé. És a dir, tu entres allà i la primera sensació que dones és que vingui o no vingui el Morabanc Andorra a donar-hi suport i una miqueta més d'impacte mediàtic, tenen un muntatge espectacular. Tracten molt bé la gent i després doncs, la iniciativa jo crec que es defensa molt fàcil, es defensa sola. No? Si nosaltres tenim un accident i ens passa alguna cosa i necessitem doncs, d'aquest tresor que és la sang, doncs, que el president nostre i el general manager doncs, l'hagin dipositat per allà, parla una miqueta de la idea que té el club sobre aquestes coses. Sempre que ens demanin d'ajudar a iniciatives d'aquest estil ho farem encantats. I a part, doncs, deixem que valori que ho fan molt bé, francament. Un cop arribes allà et quedes bastant parat de lo bé que ho fan. Gabriel, et volia preguntar com va el ritme de venda d'entrades de cara al partit de diumenge, tenint en compte que ja cap dels dos equips hi juga res i tornem a jugar contra el Madrid al cap d'una setmana, una setmana i mitja. No sé si preus aquesta gent que està més indecisa ara que l'equip no s'hi juga res, que el Madrid tampoc vindrà amb tothom, si aquesta gent es pot esperar el primer partit de play-off o el segon partit de play-off per venir a veure l'equip. Jo el que puc dir és que diumenge el camp estarà pràcticament ple, això segur, perquè hem venut moltíssimes entrades, però no estan venudes totes, però hi haurà un ambient sensacional i tindrem un partit d'aquells doncs, que la gent tenia moltes ganes de jugar. Per altra part, negar una evidència tan gran com la que comentaves, Albert, ara mateix, seria absurd per part nostra. No? Se'ns ha presentat pel bon comportament de l'equip nostre i una mica per la providència de com ha anat tot, una bola extra espectacular. És a dir, aquest cap de setmana no en juguem res, però és que el dia 26... ens jugarem la vida amb el Real Madrid. I com són els play-offs, el partit és decisiu segur. O sigui, imagineu un escenari en el qual haguéssim guanyat el dia 24. Home, això ha passat. No... Després també hem de ser curosos en no aixecar, com ho diríem això, massa, ja no massa eufòria, sinó en elucubrar històries que poguessin semblar de ficció. Habitualment l'equip gran acaba guanyant. O sigui, el Madrid, per exemple, va perdre un dels dos partits de la seva sèrie contra el Darussafaka era, i al final la Turquia acaba guanyant els dos. Tant se val, els dos partits de Turquia eren un esdeveniment nacional perquè l'equip arriba amb avantatge. No? Imagineu aquest escenari, doncs seria un partit, no ho sé, és que no sé ni com seria. Però per un club de la nostra dimensió, que sempre ho diu el president i ho comparteixo absolutament, nosaltres... no tenim cap ganes de baixar-nos d'aquesta situació de privilegi, però és que la competició és molt probable que ens hi acabi baixant a través dels anys. Que estem al 11, al 12, al 13, al 7, però un any com aquest, amb aquest comportament de l'equip a casa, fent la Copa, fent el play-off, et torna a tocar el Real Madrid del play-off, que fora de l'NBA és l'equip amb més glamour que hi ha. Home,
no podem demanar més, és que no podem demanar més, és fantàstic. Algú podria dir, també ho has sentit això últimament, home, és que el Madrid és molt difícil, home, és que és molt difícil, però és que el València és molt difícil. Si et toca el València no tens la mateixa repercussió mediàtica i a sobre tampoc, o sigui, tampoc pots dir ets favorit per guanyar l'eliminatòria, ho tens bastant malament igualment per potencial, no? Pensant en els dos que era més probable que ens toquessin. Que toqui el Madrid, jo crec que és sensacional i la nostra gent ho agrairà moltíssim. Contestant a la pregunta, diumenge hi haurà molta gent, i si algú es pot esperar la bola extra, també penso que algú es pot esperar la bola extra, segur. Segur, perquè el partit és que pinta el del play-off com una cosa, com un esdeveniment històric per l'esport andorrà. Gràcies.